Som els que plogui o nevi, sempre hi som, hi hagi partit o no. Som els que cada cap de setmana arribem els primers al camp i marxem els últims. Som els que fem el que faci falta pels nostres equips, pels nostres clubs i ens en sentim orgullosos. Som els que entenem que a vegades el temps que passem junts, després del partit, és quasi més important que el mateix partit. Som els que als dinars familiars només parlem d'hoquei. Som els que farem que junts aquest Mundial signifiqui un abans i un després del hoquei a casa nostra.